L'associació RC Crawler de Mollet ha entregat a l'Hospital de la Vall d'Hebron totes aquelles joguines que van recaptar a la jornada solidària celebrada al mes de desembre. Un total de més de 60 joguines que en aquesta ocasió han anat destinades a les dates de Reis i aniversaris, però també a pacients que necessiten un petit impuls. A més, a partir d'ara, tant l'hospital com l'associació molletana volen seguir treballant junts en diferents projectes, com, per exemple, celebrar una jornada amb un circuit amb cotxes teledirigits. Una recollida solidària de la qual n'han pogut treure molts fruits. Recogimos unos 60-70 juguetes para diferentes edades, desde coches teledirigidos que puedes encontrar en cualquier centro comercial, hasta la Barbie, cosas de la Monster High, cosas para montar, puzzles, bueno, una variedad muy buena de juguetes y, lo más importante, nuevos.